Bé, bon dia, em dic Arnau Berguedà, vinc del Col·legi Sant Pau Apòstol i el meu treball es titula Noves tecnologies aplicades al tennis. El motiu pel qual vaig escollir aquest títol va ser bàsicament mesclar la meva passió, que és el tennis i un tema que m'agrada molt, que és la tecnologia. Però els meus gustos no van ser només el motiu pel qual vaig escollir aquest tema, sinó que també últimament s'està vivint una revolució tecnològica en el món del tennis amb nous dispositius intel·ligents que et permeten millorar el teu joc. Com a objectius principals del treball vam buscar un primer, que seria analitzar l'evolució de les raquetes, un segon objectiu, que era comparar dos d'aquests sensors intel·ligents i finalment tastar-ne un dels dos i analitzar-ne els resultats. En la història de les raquetes començaríem dient que es va, el tennis es juga des del segle XIV a França, que es jugava el jeu de pom, que era un joc de la noblesa, que jugava només amb les mans. Al segle XVII i XVIII es va començar a jugar a Anglaterra amb el real tennis, que és on es considera el principi del tennis que coneixem avui en dia. I a partir d'aquí l'avanç tecnològic va ser molt gran, es va començar a jugar amb raquetes de fusta, que pesaven molt, després amb raquetes metàl·liques, que també continuaven pesant molt, i finalment avui en dia juguem amb raquetes de fibra de carboni, que són ultra lleugeres. Com a segon objectiu teníem comparar dos dels dispositius, vam poder fer-ho, Bàsicament, dos dels grans dispositius al mercat d'avui en dia, un es diu Babolat Play i l'altre és de Sony, i analitzen el que són la potència dels cops, els efectes i també la localització de la pilota en la raqueta. Avui en dia és una tecnologia bastant cara, però té, té, moltes, o sigui, té molt de futur cap endavant. Com a part pràctica del treball, volíem testar-ne un d'aquests dos, degut al seu preu va ser impossible trobar-los i com a solució vam trobar un sensor que és de, de la casa de Catlon que, que també té les mateixes funcions tot i que una miqueta més, més reduïdes. Llavors teníem com a primer objectiu analitzar-ne les dades. Vam provar el sensor amb un jugador de perfil atacant i després amb un jugador de perfil defensor i vam trobar que l'atacant té, Segons la teoria hauria de fer cops molt més potents i que i tenir més errors i el defensor al contrari en joc en una un tipus de joc menys potent, però cometre menys errors i en la part pràctica vam poder veure que la teoria es dona és és correcta. Llavors, com a conclusions del treball, trobem en el primer objectiu, que era l'històric, que l'evolució ha sigut enorme en pocs segles hem passat de jugar de fu amb fusta amb fibra de carboni, i també que el tenis ha passat de ser un joc de la noblesa a un joc que pot jugar a tothom que vulgui. En l'objectiu tecnològic, també donem per correcta la hipòtesi de que la revolució tecnològica és evident, i també, sobretot, que té molt de futur. Només amb aquests dispositius que acaben de començar ara, des del 2015, que són legals en, la, en competicions professionals, i, i té, té molt de futur. I com a tercer objectiu, teníem el test, i podríem dir que ha estat una nova experiència per mi, ja que conèixer les dades del meu joc ha sigut una que mai havia conegut i també, sobretot, de que aquesta tecnologia és molt útil per millorar els aspectes del joc, ja que el tennis és un, un esport d'estadística. I bé, fins aquí el meu treball, espero que els hagi agradat i moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé. Molt bé.